Jo he fet dues estades a l'estranger amb beques de la IDIAP. Una a Cardiff el 2013, una altra a Copenhague el 2018. I el que m'ha aportat bàsicament és conèixer persones, altres maneres de treballar, però sobretot aquest snowballing, no? Aquest efecte de com més gent coneixes, més possibilitats de fer projectes, d'escriure projectes i més viatges, més recerca en definitiva. El que més em va sorprendre de Cardiff és la manera tranquil·la i calmada que tenien de treballar. Jo estava acostumat a fer la recerca fora d'hores fins aleshores, o fer cursos a l'estranger, per exemple, durant les vacances, dies propis, etc. Una altra de les coses que em van sorprendre molt són les prioritats a l'hora de fer inversions. Me recordo que l'edifici de Cardiff era vell, res a les trencades, forats a les parets. Ho haguéssim canviat 50 vegades nosaltres, ells no. Me recordo un dia que em vaig deixar la llum encesa quan me'n vaig anar al despatx. Em van renyar. I és el 2013, no havia crisi energètica en aquell moment. Però bé, m'ho van dir una vegada, no m'ho han dit més. No m'ho van dir més.